A vegades em perdo en els laberints de la meva ment. Cada racó sembla diferent, cada ombra una història diferent. Hi ha moments en què no reconec el meu reflex. Els meus ulls ja no són els mateixos i la meva veu canvia, com si es trenquessin mil ecos. Una vegada és freda, una altra càlida, una em fa riure, una altra em fa por, i les rialles es mesclen amb el plor. No sé què està passant, qui sóc, qui va ser. Cada pas sembla perdre's en una boira que no es dissipa. A vegades les peces cauen a terra i les parts que sóc s'obliden, la memòria s'esborra, es dissolveix en alguna cosa que no puc abastar. Però sí que encara estic aquí, en algun lloc de tot això. Són 17 les veus que m'habiten, com si fossin un reflex trencat, cada una amb el seu propi racó de l'ànima. Totes són diferents, però si les escoltes amb cura, totes diuen el meu nom. A vegades em confonen, a vegades m'obliden, a vegades s'obliden entre elles, però al final de tot, totes són jo.